Salutacions, molt bona nit, Atlètic de Madrid i Estrella Roja de Belgrat mesuren avui les forces en la 24a edició del trofeu Villa de Madrid, un trofeu que es juga tradicionalment en la pretemporada, però que degut a la Supercopa d'enguany jugada per l'Atlètic de Madrid ha hagut d'ajornar-se fins a la jornada d'avui. Este prestigiós torneig que ha guanyat l'Atlètic en 14 edicions i el Milan, altres 3, centrarà la nostra atenció des d'ara mateix. Tot preparat ja per a que comenci l'enfrontament entre l'Estrella Roja de Belgrat, equip que enguany ha participat en la Recopa, va ser eliminat pel Futbol Club Barcelona fa escasses setmanes, i l'Atlètic de Madrid, classificat per als quarts de final de la Lliga de Campions, són els protagonistes d'este enfrontament, la 24a edició, insistim, del torneig del trofeu Villa de Madrid. Dos equips amb sobrada experiència, lògicament degut també al compromís internacional que disputaren ahir a l'estadi del Mestalla les seleccions d'Espanya i de Iugoslàvia. S'han de fer notar les baixes dels que van ser protagonistes d'aquest vibrant enfrontament que ha significat un pas avant importantíssim per al conjunt de Xavier Clemente de cara a la classificació per al trofeu Villa de Madrid. Els hem dit ara que l'Atlètic de Madrid havia guanyat en 14 edicions, 3 per al Milan, el totpoderós Milan, i després ja s'han repartit diferents equips una participació, una victòria. Atenció al xut, al travesser de la porteria de Milojevic, el xut en moltíssima intenció. Així tenen a Roberto Prendedoso, observen la repetició, el control, la mitja volta, pica la pilota en una vaselina que a punt està de sorprendre Milojevic. Protegia la trajectòria de la pilota, no ha arribat en última instància a tocar-la, està veient-se en el pal, la pilota novament en joc. Quintín Fortuny serà qui posa la pilota en moviment, ho fa en la cama esquerra, enviant pràcticament al punt de penal, la cabotada i novament el rebuig in extremis que acabarà en el córner. Serà el segon córner per a l'Atlètic de Madrid. L'equip de Rado Mirantić, que està posant 16 a la porteria de Milojevic, finalment Sipkovic s'ha vist obligat a rebutjar el córner, una pilota que ja havia deixat pràcticament camí del gol el porter Milojevic. El segon córner des de l'altre costat, també Quintín Fortuny, novament en la cama esquerra, les mans de Milojevic, la pilota que queda solta, havia ja sigut assenyalada falta en l'àrea xicoteta sobre el porter de l'Estrella Roja. Estem en el minut 6 de la primera part. De moment les oportunitats han sigut per a l'Atlètic de Madrid. La repetició del que s'ha considerat com a falta del torneig, el trofeu Villa de Madrid, a pesar de la jornada de descans en la Lliga en primera divisió. L'enviament directament a les mans de Milojevic. És Aguilera qui ha vist el forat, atenció a la internada d'Aguilera, la pilota dins l'àrea, ho ha fet perfecte, el xut a les mans de Milojevic, acaba rebutjant fora de l'àrea la defensa de l'Estrella Roja. El porter de l'Estrella Roja, que és l'equip que ara mateix intenta expulsar-se un poc la pressió de l'Atlètic de Madrid. Posició s'assenyala de fora de joc de Panteric. No sé si hi haurà alguna repetició que ens desvele. Efectivament, dona tota la impressió que Panteric, així en posició correcta, ho ha vist clarament també Núñez Manrique. Atenció ara, perquè l'Estrella Roja està en immillorables condicions d'avançar-se en el marcador. Jovicic ha aprofitat aquest enviament pràcticament sorprenent a tota la defensa de l'Atlètic de Madrid. La topada amb Ricardo, i així veuen la repetició com Pablo Alfaro, pràcticament sobre la mateixa línia de gol, ha aconseguit salvar el que es preveia ja com el primer gol del partit. L'estirada de Pablo, arribant a temps, centímetres abans que la pilota travessarà la línia de gol. Jovicic, que s'ha quedat commocionat després d'aquesta topada, mentre està Juanma López, que està en disposició de tornar al terreny de joc. De la presència de Vizcaíno, Juan Carlos busca per l'esquerra l'ingrés en l'àrea de Fortuny, ajuda per aquesta pilota,
En la frontal Simeone, la de Charre de Vizcaíno al Smash de Milojevic. Es la segunda oportunidad en que Juan Vizcaíno prueba fortuna desde fuera del área. En esta ocasión, fins esta jornada sense futbol de lliga en la primera divisió. Atenció a la pilota, la esmullida per la dreta de Juan Carlos. Intenta encarar dins l'àrea. Juan Carlos busca la centrada, passa arrere. Gol, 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 gol de l'Atleti de Madrid. El gol de Diego Pablo Simeone. Encara que gran part del mèrit s'ha d'atribuir al jove Juan Carlos en aquesta esmullida que ja semblava bona des de l'inici per la banda dreta. Minut 25 de la primera part. L'Atleti de Madrid es posa ja per davant en el marcador. Diego Pablo Simeone, de la manera que s'hi veuen, tampoc era fàcil posar la pilota ajustada entre el pal i el porter de l'Estrella Roja, Milojevic. Una pilota de gol que li servia pràcticament en safata Juan Carlos. La remata també espectacular, fenomenal de Simeone. 1-0 des del minut 25, guanya l'Atleti de Madrid. De primeres buscava es Vizcaíno a Roberto, la recupera. Atenció ara a l'esmunyida de Pantelic. Pantelic que encara la deixa rere Jugovic, que no té opció a la rematada. S'ha estirat en última instància Pablo Alfaro per afrontar-li una nova oportunitat de remata. Jugovic, que ha tingut potser les més clares oportunitats de gol per a l'Estrella Roja. La que va traure precisament Pablo i la que acaba de salvar ara el mateix central de l'Atleti de Madrid. Roberto ha deixat per a Simeone, per l'esquerra Fortuny. Més avançat Juan Carlos. Per a d'ells és la pilota, no vol un Fortuny. Simeone. La incorporació de Vizcaíno des de la frontal, pot intentar el xut. Ara molt fluix a les mans directament de Milojevic. Se'n va Stankovic, progressa. I han deixat camp per davant, atenció ara. Per la dreta pràcticament és 3 per a 3. Jugovic dins l'àrea, intenta caracolejar davant Roberto. Atenció al xut, finalment fora de Stankovic. Només un poc més avançats Pantelic i Jovicic. Els demés jugadors en la seva parcel·la defensiva, tant en el mig del camp com en la zona que envolta l'àrea. Juan Eduardo Schneider intenta la paret. Atenció a la pilota, Fortuny que arriba per a marcar el segon. Quentin Fortuny, minut 33 de la primera part, 2-0, guanya ja l'Atleti de Madrid. La repetició de la fase final de l'acció de gol, arriba a tocar Juan Carlos i Fortuny que s'ha avançat perfectament. A la presència de Sakic, impulsant a la cama esquerra, canviant a l'altre costat la trajectòria de la pilota, superant la semicida de Milojevic. Res ja ha pogut fer per evitar el 2-0. A la banqueta en vista Pantelic per a ser atès d'un cop en el cap, fora de joc, fora de joc. S'ha vist clarament com alçava el banderí l'àrbitre assistent de Núñez Manrique. Ja estava invalidada i en la repetició s'observa com possiblement incorrectament. Trofeu Villa de Madrid, de moment 2-0 guanya l'Atleti de Madrid. Aguilera, la pilota per a Schneider, lliure de marca, entra en l'àrea, la pilota la posava dins l'àrea, el xiu de Juan Carlos a les mans de Milojevic. Novament Llegus. La pilota que arriba per a Banic, l'enviament de Banic en posició correcta, a l'eixida de Jovicic, l'avantatge per a Ricardo. Ha estat ràpid a l'hora de reaccionar. Pantelic. Ha deixat per a Stankovic, per l'esquerra veu perfectament a Sipkovic, que s'incorpora a l'atac. Sipkovic que caracoletja, deixa una pilota molt, molt, molt manceta a les mans de Ricardo. De primeres Marinovic.
y Bratis que intenten controlar la pelota. Schneider, atención a la pelota que le dice a Juan Carlos, y el gol, el tercer. ¡Golás! La rematada de Juan Carlos, impresionante, en una pelota que inteligentemente le deseaba Juan Eduardo Schneider. Así tienen al autor del tercer gol en el minuto 12 de la segunda parte. La repetición ajustadísima al pal, prácticamente conforme le venía. Muy inteligente también el pase de Schneider, y prácticamente sin dejar la caure, efectivamente sin dejar la caure, a botar después de golpear Juan Carlos. No golpea en el control de la pelota Schneider. La deja ya para Chema. Encara Chema a la frontal. El chuta, es más de Milojevic. A quien regala, acaben de hacer en el mig del camp, Ljubojevic. Se endú la pelota Simeone. La deja para Juan Carlos. El chute, era Chema. Quin chute. Ahora perfectamente dirigida, moltíssima potencia. Y Milojevic ha rebutjado al córner. Repetido el chute de Chema. Ahora sí, en moltíssima intención. Bien colocado y en potencia. Y Milojevic, que nos ha visto sorpresa per molt poquet. El rebuig en les mans, la pegat en la cama, finalment ha forçat el primer servicio del córner de la segunda parte per a l'Atlètic de Madrid, el sext de tot el partit. La busca Pablo Alfaro en el primer pal. La pilota passada, se passeja, tornen a salvar davall dels pals els jugadors de l'Estrella Roja. La repetició, Roa i Boskovic, que ha tret novament una pilota de gol de l'Atleti de Madrid. Podia haver sigut fàcil, fàcil el quart. El sèptim servici del córner. Ara sí, arriba el quart. Quina rematada de cap de Juanma López. Espectacular Juanma López, rematxant el quart per a l'Atleti de Madrid. Festival golejador d'un Atleti de Madrid, dominador de la situació, que té ja a la butxaca la 24 edició del Villa de Madrid. Repetida la cabotada de Juanma López, en quina intenció, pentinant darrere, pot ser que hagi tocat també en el jugador de l'Estrella Roja, Bratic, però el gol lògicament s'ha d'apuntar a Juanma López des d'una altra presa. La incorporació de López superant en el salt, i entre ell i Bratic conduint aquesta pilota al quart gol, minut 26 de la segona part. Al carrer, efectivament, Núñez Manrique el busca a Sivkovic, perquè era la segona amonestació, la segona targeta groga. Per tant, la roja per a Sivkovic, i ha d'anar-se'n per eixa patada sense való. I ja no era una qüestió de targeta groga, sinó que ben bé podia haver vist la targeta roja directament Sivkovic en el contraatac. A les mans directament de Simeone, la pilota en l'àrea, i Milojevic al córner. Reclamava que havia sigut enganxat Juan Carlos de la camiseta, però la cosa certa és que Milojevic, tot i això, ha hagut d'emplear-se a fons per enviar la pilota al córner. Veiem la repetició de la jugada. Deu córners ja a l'Atlètic de Madrid. Juan Carlos penja la pilota, i atenció que arriba el quint. El quint obra de Diego Pablo Simeone, totalment a plaer. Envia la pilota al fons de la porteria. Festival golejador de l'Atlètic de Madrid. Simeone, que acaba d'aconseguir el segon gol en el minut 25 de la primera part, obria este festival golejador. Así Milojevic, que s'ha quedat sense opció de agafar la pilota. La cabotada d'un defensa ha deixat franca aquesta pilota per a que Simeone, a plaer, establirà el 5-0. Moltíssima intenció, això sí, i davant un núvol de jugadors. 5-0, minut 37
y mig de la segona part. L'Atleti de Madrid continua en ese festival golejador. Aguilera la toca Juan Carlos, també per Aguilera. El canvi d'orientació del joc. Simeone la para en el pit. La penja i atenció perquè podia haver arribat el sext. Era posició de fora de joc de Roa. Ha assenyalat Núñez Manrique fora de joc abans del xut de Roa. Moltíssima intenció en eixa pilota enviada per Simeone. I s'ha assenyalat fora. Alça el cap, buscava Chema. La pilota queda solta. Es pot aprofitar d'això l'Atleti de Madrid. Simeone, la pilota dins l'àrea, se la deixa rere Roa. Ha aconseguit rematar, però a les mans de Milojevic. Tres guanyadors han sigut el River Plate, l'Stuttgart, l'Independient, el Borussia Dortmund, el PSV Eindhoven, el Liverpool i el Werder Bremen. Ha aconseguit Llegus forçar el segon córner per a l'Estrella Roja en la que pot ser l'última oportunitat del partit. La pilota al lateral de l'àrea. Llegus intenta conduir-la dins l'àrea i Núñez Manrique que s'alça, que no hi ha hagut res dins l'àrea. I Rico que la treu ja per a Roa.